L'any 1914, Catalunya comença una nova etapa, una fita històrica en el seu camí cap a l'autogovern. El 6 d'abril d'aquell any es constitueix la Mancomunitat de Catalunya, el primer òrgan de govern propi després de 200 anys. És la conseqüència d'un llarg procés històric que arrenca amb la Renaixença a les primeres dècades del segle XIX. Aquest catalanisme, fortament arrelat en la història i la cultura, fa un pas cap a la política al tombant de segle. El triomf del catalanisme polític desperta l'entusiasme al país, però també l'hostilitat dels militars, un grup dels quals, l'any 1905, assalta les redaccions de la revista satírica Cucut i del diari de la Lliga, La Veu de Catalunya. L'atac fa néixer un gran moviment d'indignació que cristal·litza en la unió de tots els partits catalans en una gran candidatura, la Solidaritat Catalana. En aquest context, l'any 1907 és elegit president de la Diputació de Barcelona Enric Prat de la Riba. Nascut a Castellterçol l'any 1870, advocat, fundador de la Lliga Regionalista i director de la Veu de Catalunya, serà l'home decisiu no només per dotar el catalanisme d'un programa polític a través del seu llibre La Nacionalitat Catalana, sinó perquè assoleix la unió de les quatre províncies catalanes en un sol òrgan, la Mancomunitat. Des de la presidència de la Mancomunitat, Prat demostra que és un líder capaç de modernitzar, educar i construir un país i compta sempre amb els millors experts i col·laboradors, fossin quines fossin les seves idees, i traça plans i crea institucions destinades a perdurar. La Mancomunitat neix impulsada per un home, Enric Prat de la Riba, que n'ha estat elegit president amb 44 anys. En paral·lel a la seva carrera com a advocat, des de ben jove havia iniciat la seva activitat política i periodística. President del Centre Escolar Catalanista i membre de la Unió Catalanista, va ser secretari i redactor de les Bases de Manresa. Com a director de La Veu de Catalunya, va ser empresonat per haver reproduït al diari l'article Separatisme al Rosselló, publicat a l'Independent de Perpinyà. L'estada a la presó barcelonina de Reina Amàlia el va afectar físicament i psíquicament. Durant aquells dies va contraure la malaltia de Basedo, una afecció de la tiroide que acabaria amb la seva vida als 46 anys. Abans, però, s'havia lliurat a una ingent tasca política. Juntament amb Francesc Cambó, havia liderat la Lliga Regionalista, el partit capdavanter del catalanisme polític. Francesc Cambó, per la seva banda, s'havia implicat des de jove en el moviment catalanista que acabaria encapçalant. Mecenes de la cultura, gran orador, catalanista sincer però tàctic i contradictori, com a home de la Lliga a Madrid, va arribar a ministre de Foment i de Finances de la monarquia. Mentre Cambó és el líder parlamentari a les Corts, Prat de la Riba es consagra com l'home de l'acord i la visió de país, capaç de fer col·laborar amb el seu projecte i d'envoltar-se dels homes més brillants en cadascun dels camps del coneixement, com va ser el cas d'Eugeni d'Ors, el màxim exponent del noucentisme. El senyor Prat, com li deien a l'època, era un personatge peculiar. Era un home molt tímid, d'oficina, un mal orador. Intervenia molt poc en els mítings perquè tenia veu baixeta i no engrescava les masses. Era un home de despatx i d'organització. I era un home capaç de negociar i de concitar ideologies i pensaments molt diversos. I sobretot era un gran escriptor polític. Un escriptor que no abusava de la retòrica, sinó que comunicava idees i projectes polítics. I en aquest sentit, és una mica exagerat aquesta frase de l'Eugeni d'Ors, seny ordenador de Catalunya, però és el conductor i el fundador de la Mancomunitat de Catalunya, i això no se li pot discutir. És un home que evoluciona d'unes idees molt conservadores quan és jove, a final del segle XIX, a una posició liberal-democràtica, en la fase de maduresa i quan és president de la Mancomunitat. Prat ja deixa clar el seu discurs d'investidura la importància de redreçar i comunicar al país i afirma que no hi hagi ni un sol ajuntament de Catalunya que deixi de tenir, a part dels serveis de policia, la seva escola, la seva biblioteca, el seu telèfon i la seva carretera.
Les infraestructures a Catalunya, sobretot carreteres i trens, es trobaven a començaments del segle XX en una situació lamentable. La Mancomunitat decideix que és una de les primeres coses que cal millorar. Cal aixecar el país. La idea és de que l'administració més propera, que és Diputacions i Ajuntaments, pot fer més o hauria de fer o pot fer més coses que l'Estat, que no fa res. O sigui, hi ha unes necessitats que són infraestructures bàsiques i formació de capital humà que l'Estat espanyol ignora absolutament, no? Tot l'Estat espanyol, i Catalunya més encara, perquè sempre ha estat deixada de la mà de Déu, espanyol, tenia una manca extraordinària d'infraestructures, no cal dir, doncs, de carreteres. Ferrocarrils n'hi havia, però finançats pels mateixos catalans. A tot l'Estat espanyol els ferrocarrils estan finançats amb subvencions. A Catalunya la majoria de les línies fèrrees estan finançades per catalans. Fa projecte, però són coses que s'han acabat fent quasi totes, eh? Sí, sí. Són coses que s'han acabat fent algunes 100 anys després, diguem, no? Algunes carreteres. La Generalitat Republicana continua la tasca escapçada de la Mancomunitat. L'any 1935 es publica el Pla d'Obres Públiques de Catalunya, hereu d'aquell impuls modernitzador i visionari en molts sentits. És l'eix transversal. L'eix transversal, el senyor que el va projectar, que és un enginyer de la Mancomunitat i després de la Generalitat, el senyor Victorià Muñoz Oms, va anar a la inauguració de l'eix transversal quan tenia 101 anys. I ell el havia projectat quan en tenia 30, diguem-ne, no? 70 anys abans, diguem-ne. Bé, aquí hi ha un dels aspectes potser fallits dels projectes tecnològics de la Mancomunitat. La Mancomunitat volia fer tota una xarxa de ferrocarrils secundaris a Catalunya que, quan els projectes van estar enllestits, pràcticament ja no hi havia Mancomunitat i ja no es van dur a terme. Jo penso que hi ha dues fases. La fase Prat és la fase inicial, que d'alguna manera toca totes les vessants. Fins i tot jo diria que dona una certa prioritat als elements ideològics culturals nacionalitzadors. I la fase Puig, sobretot a partir del Pla de 1920, que és un projecte a base de crèdits, però un projecte molt ambiciós, basat sobretot en les infraestructures modernes. Sobretot el projecte es basa sobre inversió en carreteres, ferrocarrils, xarxes de comunicacions, també amb els aspectes educatius i culturals, però tal vegada posant més èmfasi en això. Per tant, això ja ens reflecteix també unes sensibilitats diferents. L'1 d'agost de 1917 mor a la seva vila natal de Castellterçol, Enric Prat de la Riba. Tenia 46 anys. El país plora el seu primer president i el funeral a Barcelona es converteix en una mostra de dol multitudinària. El succeeix a la presidència de la Mancomunitat l'arquitecte Josep Puig i Cadafalch, autor, entre d'altres, de la Casa Ametller, al Passeig de Gràcia de Barcelona, i de la Casa de les Punxes, a la Diagonal. Nascut a Mataró l'any 1867, des de ben jove s'havia implicat plenament en la Renaixença. Arquitecte municipal de la seva ciutat natal, va participar en les bases de Manresa i va ser un dels fundadors, juntament amb Prat de la Riba, de la Lliga Regionalista. Regidor de l'Ajuntament de Barcelona, va ser escollit diputat a Madrid com a integrant de la Solidaritat Catalana. Des de l'Ajuntament, va ser un dels impulsors de l'Exposició Universal que, amb grans contratemps, s'acabà celebrant a Barcelona l'any 1929. Col·laborador de Prat de la Riba a la Mancomunitat, des de la presidència s'esmerça a seguir el projecte de modernització del país, però la seva gestió està marcada pel fracàs de l'Estatut l'any 1919, la defenestració d'Eugeni d'Ors i el suport inicial a la dictadura de Primo de Rivera. El 24 de desembre de 1923 dimiteix en desacord amb la dictadura i marxa a França. Puig i Cadafalch també fou un destacat arqueòleg i historiador de l'art que havia impulsat les excavacions d'Empúries,
va tenir un paper clau com a especialista en el romànic i va participar en el trasllat i la restauració de les pintures de la vall de Boí. Amb l'esclat de la Guerra Civil, l'any 1936, marxa a l'exili, del que torna l'any 1942, privat de l'exercici de la professió d'arquitecte, i es dedica a l'activisme cultural clandestí, des de la presidència de l'Institut d'Estudis Catalans, del que havia estat membre fundador. Mor a Barcelona el 23 de desembre del 1956. Els anys de la Mancomunitat són també els dels inicis de l'aviació comercial a Catalunya. Poc abans s'havia fundat a Barcelona l'Aeroclub de Catalunya i el 1916 s'havia fet el primer vol Barcelona-Palma. Hi ha diverses iniciatives per crear rutes estables, però traves burocràtiques i accidents paralitzen els projectes. L'any 1923 s'inaugura l'aeròdrom Canudes, precedent de l'aeroport del Prat, i cobra la primera ruta aèria entre Barcelona i Andorra. Tot just comença la gran època de l'aviació catalana. L'any 1918, mentre la Mancomunitat prepara un pla per ampliar i millorar la deficient xarxa de trens de Catalunya, algunes empreses privades prenen la iniciativa de crear un enllaç entre totes les companyies ferroviàries que tenen accés a Barcelona. Van tenir el bon encert d'enllaçar-ho amb una idea de ferrocarril metropolità, que és el que va ser la línia transversal des de Sant Andreu a Hospitalet. Una altra iniciativa tecnològica és l'expansió del telèfon. Prat de la Riba havia dit que un dels seus objectius seria aconseguir que no hi hagués cap poble sense telèfon. En aquella època, només 38 municipis hi tenien accés. Hi havia telèfons a les grans ciutats de Catalunya, però després realment als pobles no n'hi havia. I en alguns, més afortunats, hi havia el telègraf. Això sí, no? Hi havia el telègraf i, si no, evidentment, les cartes, els correus. El telègraf era un instrument important, però, clar, el telègraf no arriba als petits pobles. El gran problema de Catalunya era la telefonia rural. El 1914 hi havia, doncs, a Catalunya molt pocs telèfons. I, de fet, el telèfon apareix, doncs, com a conseqüència de l'activitat d'algunes empreses que creen petites xarxes telefòniques, empreses privades. Pensem que el telèfon arribà a Catalunya un mes i mig després que Graham Bell el presentés a Londres, o sigui que molt aviat. Però el desenvolupament és molt lent. El telèfon era un bé molt escàs. Era un bé molt escàs perquè, en principi, era car, era dificultós de portar-ho a les cases, als domicilis, era car. I llavors els telèfons estaven limitats normalment a professions liberals, administració, etc. I, per tant, el que es diu actualment la teledensitat, la taxa de penetració del telèfon era molt, molt, molt baixa. La Mancomunitat es va proposar portar el telèfon a cada poble de Catalunya, a cada racó de Catalunya, per més allunyat que estigués. Els ajuntaments no sempre volien el telèfon. La Mancomunitat es va prendre el tema telèfons com un assumpte d'articulació, de vertebració del territori. En aquell moment, el telèfon estava molt poc desenvolupat des del punt de vista tecnològic. Era necessària l'operadora per comunicar entre dos abonats, era necessària l'operadora. Llavors, la tecnologia era, per tant, manual i hi havia, després va parlar de la bateria aquesta que feia funcionar els telèfons, etc. Perquè l'automatització va ser una mica tardana, per una banda, i lenta, per una altra. El meu pare, per exemple, era de la Sentiu de Sió, un poble de la Noguera, i quan en pocs anys jo vaig acompanyar-lo, em va portar a veure el seu poble, doncs la centraleta era precisament a casa dels seus pares, dels meus avis, que en aquell moment, a més, era la Barberia. Doncs bé, totes les trucades que es rebien a la Sentiu passaven per aquella centraleta, però no passaven per aquella centraleta, passaven per les mans de la dona del barber, que doncs deia, ah, fulanet, pam, i enganxava la clavilla. I si trucava algú del poble, amb qui vols parlar? Ah, amb Barcelona, bé, doncs pam. I llavors parlava amb Barcelona, però a Barcelona li donaven la línia que li haguessin de donar. Hi havia telèfons de manivela, evidentment, sí. Era més fàcil, moltes vegades, parlar amb territoris més llunyans
de Catalunya amb territoris més llunyans que amb territoris més propers a l'interior de Catalunya. Hi havia dues companyies que tenien telèfons pel conjunt del territori de Catalunya i una tercera que tenia el monopoli de Barcelona. Hi havia enllaços, naturalment, entre les unes i les altres, però el que va aconseguir la Mancomunitat va ser unificar la xarxa. O sigui, aquí hi havia unes quantes companyies telefòniques petitetes i marginals, diguem-ne. I llavors es crea un servei de telèfons públic, amb la intenció d'arribar a tots els pobles. La primera estació automàtica de telèfons, que és a Balaguer. A Balaguer s'hi havia instal·lat la primera central automàtica de l'estat espanyol, uns anys abans, durant la dictadura, no durant la Mancomunitat. Però, esclar, això era perquè allà hi havia allà centralitzaven les obres de tots els... O sigui, era la centraleta de Riegos i Fuerzas de l'Ebro, o sigui, la canadenca. La persona segurament més simbòlica, no l'única, evidentment, no? Però la més simbòlica és l'Esteve Terrades, que era un enginyer, matemàtic, físic, una persona de gran vàlua, preparada, amb una gran experiència científica, ben connectat, etc., i que tenia la capacitat per portar a terme aquesta tasca dificultosa de portar els telèfons al conjunt de Catalunya, fins i tot als pobles més endarrerits. La Mancomunitat el que fa són dues coses per crear la seva xarxa pròpia pública. Per una banda, el que fa és comprar xarxes i, per una altra banda, construir xarxa, construir telèfons, construir línies. Esteve Terrades va ser un estudiant precoç que va ingressar a la universitat quan tenia només 15 anys i que als 21 es va doctorar en Ciències Físiques i Matemàtiques i després es va llicenciar en Enginyeria Industrial i de Camins. El 1916 va guanyar el concurs per dirigir la creació de la xarxa telefònica de la Mancomunitat. Molt interessat per la teoria de la relativitat, va aconseguir que el científic alemany Albert Einstein vingués a Barcelona el 1923 a fer una sèrie d'exposicions del seu descobriment. Einstein va dir de Terrades que era una de les 5 persones més intel·ligents que havia conegut i un dels pocs que pot comprendre la meva teoria de la relativitat. L'any 1918 va ser escollit per dirigir la secció de ferrocarrils secundaris de la Mancomunitat, lloc des del qual va projectar el ferrocarril metropolità transversal de Barcelona, que després es convertiria en la línia 1 del metro, la Vermella. Ell va ser el dissenyador de les voltes catalanes que cobreixen l'estació del metro de Plaça d'Espanya. Els projectes ferroviaris no van poder ser duts a terme perquè ho va impedir l'arribada de la dictadura de Primo de Rivera. Quan va ser dissolta, la Mancomunitat i la xarxa telefònica catalana van passar a la recentment creada Companyia Telefònica Nacional d'Espanya. Terrades en fou designat director. Va seguir en aquest càrrec fins que l'any 1931, en proclamar-se la República, fou destituït. El 1948 va ingressar a la Real Acadèmia Espanyola. Va formar part del CSIC, Centro Superior de Investigaciones Científicas, des de la seva fundació. La xarxa de la Mancomunitat de Catalunya, en la situació que tenia en el moment de 1924-1925, va ser absorbida per la nova companyia que s'havia creat el 1924, que era la Companyia Telefònica Nacional d'Espanya. El 1923, just poc temps abans de que la Mancomunitat doni pas a la dictadura de Primo de Rivera, es publica la primera guia telefònica de Catalunya. A partir de 1924, l'entrada de la companyia, Telefònica Nacional d'Espanya, les coses van canviar profundament i la Companyia Telefònica Nacional d'Espanya va impulsar una indústria pròpia d'equip telefònic. El que passa és que va pensar no tant a Barcelona, ciutat en la qual ja hi havia una fàbrica, que era Telefonos Bell, sinó que va pensar a Madrid. Jo sempre dic que el cop d'estat del general Primo de Rivera, que significa l'acabament de la Mancomunitat, és un cop d'estat telefònic,
perquè el que fa ràpidament Primo de Rivera és regalar aquesta empresa pública a la Companyia Telefònica Central d'Espanya, que és la que encara tenim ara. El pla per portar el telèfon a tots els pobles de Catalunya, com va passar amb moltes de les infraestructures previstes per la Mancomunitat, va quedar en un bon propòsit que encara hauria d'esperar uns anys per convertir-se en realitat. La Mancomunitat, com a institució, va tenir una vida curta, tot just 10 anys. Foren uns anys en què els qui havien somiat el país s'esmerçaren primer en dissenyar-lo i després en començar a construir-lo, assentant les bases de la Catalunya d'avui.